La biologia de sistemes és una nova disciplina que integra diferents especialitats des de la biologia experimental fins a la bioinformàtica. Un dels projectes pioners que tenim al nostre laboratori és tractar malalties en persones que tenen deficiències en algun tipus de proteïnes. I per això volem desenvolupar una píldora que es basa en usar un bacteri com és el micoplasma. La idea és que siga capaç de suplir aquestes proteïnes que són necessàries en aquestes persones malaltes. La ciència és maca. Tu fiques molt d'esforç, molt d'entusiasme i és com sembrar un arbre, no? És anar regant-lo, anar cuidant-lo. La teva formació és així. La meva vocació científica jo crec que és algo que porto dins des que era petita. La pregunta del per què i l'intentar trobar solucions a les coses o problemes que hi ha en la humanitat. Treballar de la teva vocació és un luxe. La paleontologia estudia com eren els organismes fòssils, és a dir, els organismes que van viure fa milions d'anys. És una de les poques ciències que el factor descobriment, el fet que aparegui un fòssil nou, t'obliga a replantejar-te coses. Bàsicament és al camp excavar i trobar quants més fòssils millor, i al laboratori es tracta de prendre mesures d'aquests fòssils, hem de saber una mica de matemàtiques i estadística per poder tractar les nostres dades, elaborar articles, normalment en anglès, per poder explicar les nostres troballes a la resta de científics. Si tu vols estar al dia i saber totes les descobertes, doncs has de continuar llegint sempre. Llavors és com si no deixessis mai d'estudiar, però com que t'encanta, doncs no passa res. Vas llegint els articles que van publicant els teus col·legues, discuteixes amb ells i això és molt divertit. La meva passió de quan era menut, que era dibuixar dinosaures i llegir llibres, doncs l'he anat portant tota la vida fins a arribar aquí. La climatologia és la interacció entre els diferents sistemes climàtics, l'atmosfera, la hidrosfera, i a diferència, per exemple, de la meteorologia, que estudia els fenòmens a curt termini, la climatologia estudia els fenòmens a llarg termini. Todo lo que nos rodea puede ser representado a través de la ciencia y es un instrumento fundamental, el conocimiento, para entender bien cuáles son las consecuencias de tus acciones. Si tens molta curiositat pel món que t'envolta i t'estimes la natura i t'agrada estudiar el cel, els fenòmens que passen, doncs és un àmbit molt interessant en el qual jo els animaria a entrar-hi i a, no sé, aventurar-se en aquest món. No es solo lo que estás estudiando, sino todo un ámbito de conocimiento e interacción con otras personas que te dan en el tiempo los instrumentos para poder ser crítico respecto a lo que pasa en la sociedad y poder ser protagonista tú mismo de lo que está pasando.